Crear un mapa mental requereix tindre el programa disponible. Per exemple, nosaltres treballarem amb FreeMind. Un cop hàgim activat el FreeMind, ja podem engegar i a la part central de la pantalla trobarem una icona que ens diu Nuevo mapa. Fem un clic i posem el nom. Per exemple, podem posar el nom de curs. Hem fet el nom de curs. Fem un intro i ens quedarà introduït el node central del nostre mapa. Seguidament, premem la tecla insertar o inserir, insert. Aleshores, escrivim el títol del curs, per exemple, mapes. Un cop l'hem escrit, fem una altra vegada intro. Ara tenim dues possibilitats. La primera, tornar a prémer insert, amb la qual creem una nova branca, i la segona possibilitat és fer un intro, amb la qual farem un node paral·lel a mapes. Si premem intro, la segona possibilitat, ens veiem amb això. Ara podríem posar, per exemple, conceptes. Premem intro i ja queda validat i introduït el segon node del mapa. Si ara premem la tecla inserir, ens surt una nova branca de conceptes. Per exemple, podem posar la paraula senzills. Si ens hem equivocat, podem sobreescriure i haurem anul·lat la nostra errada. Si ara tornem al primer intro, ens surt un node semblant a senzills, és un node germà de senzills i fill de conceptes. Ara podem posar la paraula complexes. Fem un intro i ja l'hem introduïda. Ens podem moure amb les fletxes de desplaçament, anem per exemple a senzills, conceptes, tirant a l'esquerra, o mapes tirant la fletxa amunt. Un cop estem a mapes, per exemple, si prenem inserir, posem per exemple mapes concrets, fem un intro i mapes abstractes. Un segon intro. Ara ja tenim el nostre mapa acabat. Ens podem moure fletxa amunt, concrets. Fletxa esquerra, mapes. Fletxa esquerra, curs. Fletxa dreta, mapes. Fletxa cap baix, conceptes. Fletxa dreta, senzills. Fletxa cap baix, complexes. Un altre insert i posarem un node dintre de complexes. Per exemple, dintre de complexes podem posar numèrics, o, si fem un intro, podem posar generals. Molt bé. Ja tenim el nostre primer element dins del mapa.